La residència Sor Maria Rafela de Campos triplicarà el nombre de places de dependència disponibles. Disposa de 33 habitacions, 11 estan concertades i adequades per a padrins dependents des de fa 7 anys, amb el passadís i la porta d'entrada més amples per tenir cabuda de cadires de roda o lliteres ortopèdiques. El bany i la dutxa també està adaptat. La nova autorització permet passar l'estiu a licitar les obres de reforma de les 22 habitacions restants per acomodar-les a persones en grau 2 i 3 de dependència. Tenen els passadissos estrets, hi ha de poder passar una cadira de rodes, la persona ha de poder entrar dins la dutxa sense cap complicació i la persona que l'ajuda a entrar dins la dutxa, per exemple, també ha de tenir totes les facilitats per fer aquesta tasca sense fer mal a l'usuari i sense fer-se mal a ella que està fent feina. La Conselleria de Serveis Socials hi aportarà 1 milió d'euros. El consistori camperer, 500.000 més. En aquests moments, la residència té una ocupació del 80%. Aquestes noves places s'integraran a la xarxa pública d'atenció a la dependència i podran accedir ciutadans de tota Mallorca. És necessari per un nou perfil d'usuaris que hi ha demanda ara, a dia d'avui. És una fita important i arribar a poder adaptar aquestes places pues, és un orgull per nosaltres i, des de luego, hem aconseguit un dels objectius com dins l'àrea de serveis socials. Els darrers 3 anys s'ha incrementat un 21% el nombre de places de dependència en residències públiques. De les 2.057 disponibles el juliol de 2015, s'ha passat a les 2.496 actuals.